És un sector molt, molt important i en exportació té un pes molt, molt important. I després, sí que és cert que dones treballen en aquest sector i dona treball en moltes famílies en aquest sector. I després no només serveix per guanyar la vida, però també portar la tradició de família, per no perdre, perquè hi ha generacions que hi passa aquesta artesania, aquesta manera de treballar a padres, pares a fills. Índia té fama de bons informàtics i matemàtics, i informàtica ja sabem que és el més modern. I després també té molta fama de tradició textil, artesania, brodats i tot això. Doncs jo per això deia, no? Abans comentava que Apple i, saps, el Dios Ganesha és la estàtua, per exemple, de ceràmica que es fa a mà, no té conflicte, es poden portar conjuntament. Doncs mateix, artesania tradicional i tecnologia moderna, cultura catalana i cultura índia, i nosaltres estem fent, preparant un pont a través d'un pont d'artesania que dues cultures poden passar d'un cantó a un altre.